La meva mare em va regalar una càmera quan era molt petita i vaig fugir corrent per filmar l'estació que hi havia al costat de casa. D'ençà d'aquell dia no he deixat de filmar. Estacions, trens, històries, gent, com la història d'aquella dona que sempre havia viatjat en avió, però que aquell cop el va perdre i no va tenir més remei que agafar un tren regional que li va semblar brut i pudent. O la de la noia que sortia il·lusionada per veure el seu nuvi al poble i durant el viatge es va assabentar que ell havia estat infidel amb una de les seves amigues. El malalt d'amor que viatjava sense cessar buscant noves aventures, altres persones a les quals seduir, nous llocs per estimar. I la parella de nuvis que fa el seu primer viatge junt i estan aparentment alegres, però en el fons ell no és feliç, perquè durant molt de temps ha hagut de fer milers de quilòmetres per a visitar a la seva mare malalta. Per cada visita, més de 900 quilòmetres, 43 estacions. I al final... Mare? Mare? Perdre darrere de tots els viatges.